Quan algú pateix una aturada cardíaca, el més freqüent és que el seu cor hagi fet una arrítmia anomenada fibril·lació ventricular. El desfibril·lador o DEA és un aparell dissenyat per reconèixer aquesta arrítmia i administrar al cor una descàrrega elèctrica controlada per tal de restaurar el seu ritme normal. Per recuperar un pacient en aturada cardíaca, l'important és iniciar el més aviat possible les compressions toràciques i de disposar-ne, utilitzar un DEA per comprovar si el pacient es pot beneficiar de la desfibril·lació. Un cop s'ha comprovat que el pacient està inconscient i no respira amb normalitat, truqueu al 112 i, si disposeu d'un desfibril·lador a prop, envieu algú a buscar-lo. Inicieu les compressions toràciques mentre parleu amb el 112 amb el telèfon en mode mans lliures. Els metges d'emergències mèdiques us ajudaran guiant les vostres accions. Analizando el ritmo cardíaco. Analitzarà el ritme del pacient i us demanarà no tocar-lo. Manténgase alejado del paciente. Un cop realitzat l'anàlisi, dirà si està indicat fer una descàrrega. Dé una descarga ahora. No hem de demorar la descàrrega, però haurem de comprovar que ningú toqui la víctima en el moment de donar-la. Immediatament després de fer la descàrrega, continueu amb les maniobres de resuscitació cardiopulmonar. En el cas que el DEA indiqui que no cal fer una descàrrega, continueu immediatament amb les maniobres. Cada 2 minuts, el DEA us demanarà aturar-vos per fer una anàlisi del ritme cardíac i donar una altra descàrrega si s'escau. Si algú us pot ajudar, alterneu-vos en les compressions toràciques i continueu fins l'arribada del sistema d'emergències mèdiques que se'n farà càrrec. Recorda que l'ús del DEA dins dels primers minuts de l'aturada és vital per mirar de salvar aquests pacients.